Veus, ja he dinat. M'ha costat 9 euros, però he menjat molt bé, una sopa de ceba i uns espaguetis, un plat d'espaguetis. Vaig a veure aquell noi estirat. I després una tarta de poma amb gelat i un te. Ha sigut car, no. Bueno, mira, agafaré el metro i m'aniré a l'hotel. Mongkok Station. Són dues estacions des d'aquí, però... Un anunci, no sé. Càmeres de fotos, mòbils. Veus, això és ben fàcil. Veus aquí, ja està dibuixat el metro. I cap on has d'anar? Has d'anar cap allà. Aquest cavall lleuger. Parlant per telèfon. Bueno, veus? Això ja és l'estació de metro. Cartells de llum per tot arreu. Jo vaig a comprar-me el bitllet. Aquí. A veure si aquesta senyora acaba.